historia que te cuento es como un grito, una voz desesperada que grita pidiendo auxilio, auxilio por no ver nada que me llene en el camino. Ara veureu lo més canyero del ple, un recull d'imatges i de frases que, baix el meu punt de vista, van ressaltar en el ple extraordinari celebrat el dia 30 d'agost de 2010. Lo primer de tot, i que la Càmera no va poder arreplegar, va ser la convocatòria de l'ordre del dia. En eixa convocatòria diu així: sol·licitud a la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'aprovació definitiva del PAL parcial de parc industrial i anul·lació de l'acord del ple de data 6 d'octubre de 2006. Doncs bé, no era PAL, sinó que hauria d'haver dit pla, i no era l'any 2006, sinó que va ser en el 2006. Segon, abans de començar el ple, se va fer la comissió, a porta tancada, com sempre, està clar. I des de fora al passadís, on estàvem el públic esperant, se sentia un sarbastall que aquell saló de plens més bé pareixia una verduleria. I ara anem a passar al ple. Visto los artículos citados, concordantes y demás de general y pertinente de aplicación, fallamos. Estimar el recurso contencioso administrativo ordinario número 752/2007, dirigido por doña Brígida Martínez Miralles y otros, frente al acuerdo de la Comisión Territorial de Urbanismo de Castellón de 17 de noviembre de 2006, y por el que se dispuso a aprobar definitivamente la homologación y plan parcial Parque Industrial Medioambiental del municipio de Las Corrientes Román. 2. Anular el acuerdo impugnado por ser contrario de derecho. 3. No hacer expresa imposición de cosas procesadas. A su tiempo y con certificación integral de la presente, devuélvase al expediente administrativo al frente de su procedencia. Así, por esta nuestra sentencia, lo pronunciamos, mandamos y firmamos. Esta sentencia, el cual diu que la convocatòria de l'acord provisional de l'Ajuntament de les Corts de Vinromà, on s'ha aprovat el plan parcial, no estava ben feta, doncs anulen el PAI i l'Ajuntament, després d'unes conversacions amb la pròpia empresa i en la Comissió Territorial d'Urbanisme, acorda fer un pleno i fer una proposta d'acord en la qual se remeten a un altre pleno de ratificació perquè el PAI no sí que nul·lo. L'acord respecta totes les aprovacions que ha fet aquest equip de govern durant tota la legislatura, el qual vol dir que el polígono se quedarà tal com estava fa 3 mesos antes d'esta sentència, sense poder ser instal·lar ni cap abocador ni cap planta de residus perillosos. La documentació que anava avui al ple és l'acord del ple que han de prendre i han de votar i la sentència en la que se basa. Doncs a favor, uns en contra, abstencions. Què hem de dir? A més d'acusar-me a mi, l'acusació de part de Vicent Roda i Beltran, com a tèstic, no ve a col·lació. Sí que ve a col·lació. És una denúncia per prevaricació. Alto. Eixa denúncia no la fique Vicent Roda. Eixa denúncia la fique la plataforma. Si és que se n'han de ficar samarretes. Sí. Eixos de les samarretes. Eixos que encara estan ahí. El 6 d'octubre del 2005, en el qual el grup popular de l'Ajuntament, entonces l'equip de govern, va aprovar. La veritat és que és d'un cinisme subido, perquè que tu ara mos digues que el que vas aprovar tu en aquell dia i vas ratificar el mateix que aprovem nosaltres.
Te recordo... Sí, sí. Home, t'has fet la boca grossa de que ara aproveu el que nosaltres vam aprovar. Però basar-se ara en la proposta d'acord de 6 d'octubre del 2005, aprovat pel Partit Popular. I la veritat és que és d'un cinisme subido perquè que tu ara mos digues que el que vas aprovar tu en aquell dia i vas ratificar el mateix que aprovem nosaltres. Te recordo... Sí, sí. Home, t'has fet la boca grossa de que ara aproveu el que nosaltres vam aprovar. Però basar-se ara en la proposta d'acord de 6 d'octubre del 2005, aprovat pel Partit Popular. I la veritat és que és d'un cinisme subido perquè que tu ara mos digues que el que vas aprovar tu en aquell dia i vas ratificar el mateix que aprovem nosaltres. Te recordo... Sí, sí. Home, t'has fet la boca grossa de que ara aproveu el que nosaltres vam aprovar. Però basar-se ara en la proposta d'acord de 6 d'octubre del 2005, aprovat pel Partit Popular. No sé si el demanareu el perdó perquè quasi que és impossible. Sí, sí. Home. Te recordo que el 12 de setembre hi havia molta gent de les escoles que no volia això. I si l'hagués escoltat, a migdia, quan jo vaig estar així, amb 300 firmes, i te vaig dir, espera't un moment i fes una consulta. Possiblement tot això ja no tampoc no haver passat. Però no, és una cosa més important perquè la decidís el poble. Paraules teues a la televisió. Tu i dos companys teus, així, volíeu ficar al poble un abocador de residus tòxics perillosos i unes plantes de tractament. Vulguis o no vulguis. Així ho va aprovar la Comissió Territorial. I ara la Comissió Territorial aprovarà un pall industrial sense tractament de residus tòxics perillosos ni abocador. A més, la sentència del Tribunal Suprem de València demostra que l'equip de govern i molta gent de les coves de Torreblanca, de Salsaella, de Fanzara, de tots els pobles tenia raó quan va dir que quan s'ha aprovat això s'havia aprovat malament. Tu ho sabies i per això ho va rectificar el 6 d'octubre. Què ha fet l'Ajuntament, l'equip de govern de l'Ajuntament? Ha anat a parlar en la Comissió Territorial i li han buscat una solució, una fórmula. Una fórmula, però al segon altre no ho sé vosaltres. Que s'aprove, el que ho aproven, millor dit, és la partició del polígon en 4 gallos, no? Allò que era el 28, no? El sencer. No, això ja està aprovat. Està d'acord i ells ho aprovaran definitivament a finals de setembre en tot el que s'ha aprovat posteriorment. En el canvi d'usos, en la partició del polígono en 4 parts que tu dius que el que ha fet és que l'EM estigui legal i esperem que al setembre ho aprovi la Comissió Territorial. Per segona vegada, i per deixar-ho ben clar a tots aquests incrèduls que diuen que no volien les empreses ni a LM, han tornat a salvar LM. Sí? LM, antes de donar la llicència, estava en un terreno que no se sabia de què era i sense llicència. I ara, en este acord i en esta fórmula, tornarà a estar, si no se tornaria a quedar en uns terrenos rústics. Heu estat 5 anys intentant que aquest polígon no tira atrás. Sí, ja està. El que vosaltres vau voler aprovar era un polígono en un abocador i plantes de tractament de residus tòxics perillosos. I per aquest motiu vau perdre les eleccions. I per aquest motiu se m'ha manifestat mig poble, o més de mig poble. De l'EM sí que és gràcies a aquesta. A la LM. Gràcies a qui ha vingut l'EM, sí. Si l'EM no va tindre el Vale, doncs el polígon industrial... gràcies a nosaltres. El polígon industrial té gràcies a vosaltres. Si no seria un polígono de tractament de residus tòxics. Home, viste l'aprovació definitiva de conselleria. Esperemos que estic parlant jo. No tinc res jo, digueu. Seguís. Hosti, tu, quina obsessió.
Quan no és Jaime Sancho, és Gloria. I quan no és Gloria, és Jaime Sancho. Pues bueno, jo podria aclarar que en esta ocasió, i en la majoria de totes les anteriors, Gloria no va obrir la boca. Puc assegurar-ho perquè estava al meu costat i llàstima que al estar al meu costat i al costat de la càmera, esta no la pot enfocar. Però no va dir res hasta que no es va fer al·lusió d'ella. Ben a través de la documentació que està dient Miguel, ja li ho he dit a tots, però li torno a repetir jo, a veure si ho acabé d'entendre. Ordre del dia. Sol·licitud a la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'aprovació definitiva del Pla Parcial del Parc Industrial i anul·lació de l'acord del ple de data 6 d'octubre de 2006. Miguel, m'escoltes o no cal que parli? Perfectament. Home, és que si estàs parlant al costat... És que hasta ara puc fer dues coses a la vegada. No és això l'únic que subsanem. Hi ha una altra cosa encara, que no sé si no ho heu vist a la part de les ILOE, que hi ha una altra cosa encara que s'ha aplicat. La conselleria ho sap. I també ho arreglem. És molt important això, també s'arregla. Llegiu-lo bé l'acord. L'heu llegit, llegiu-lo una mica que no. A ver, Andrés, silencio. Entonces las relacions entre oposició i govern és que no hi com ara. Entonces no hi havia oposició, perdona. Cristina Miguel. Jo crec que esteu intentant confundir. Hi ha molta diferència entre el pleno ese que vosaltres ratificar i el que estem ratificant avui. Aquesta diferència és un abocador menos de residus tòxics i perillosos i les empreses de tratament dels residus que porten. Jo crec que de l'oposició és responsable. Necessito una cosa, renunciar a l'alcalde. Dos vegades. És que me fa gràcia quan dius que mos agrada l'Institut d'Octubre va aprovar la mateixa que vosaltres vau aprovar. Jo crec que No ho va dir ningú, això. Som incapaços de... No tenim educació ni la No t'ho va dir ningú, això, José. És que no t'ho va dir ningú, això. Lau interrompió que no tenim educació ni la condició. Jo t'he dit Comunem si anem a damunt, nosaltres també impugneu, ho sabi tota la gent, també hi ha la possibilitat de que ja no ajuntaments o gent de la partida de baix, qualsevol veí afectat per el polígon pugui recobrir. I torno a repetir. No, ara repetit jo. Tu ja has repetit prou durant el ple. El que acabeu de veure és un muntatge que, baix el meu punt de vista, considero el més canyero del ple. Salut i que vos vagi bé a tots. A mi i a la meva família noto que ens va un poc millor des que, per decisió judicial, la Conselleria de Mig Ambient m'ha tornat els 11.000 i pico d'euros que em va fotre de sanció. Adeu.